La colla de vestidors s'ha creat enguany per a l'ocasió. Ells són Ismael, Floristeria Carol, Art and Flor Christian, Bernat, Ferran i Mari Carmen, Vero, Alfredo, Dani i Sandra, Pepe, Toni, Miguel, i agrair-los una vegada més la llavor i la tasca desinteressadament que fan. Gràcies, equip, i endavant. Fent un poquet d'història, cal recordar que la Mare del Lluc va figurar als documents de l'Arxiu Municipal de 1835 i això es fa ja 183 anys, com a patrona d'Alzira. En l'any 1978, l'Església va reconèixer aquest patronatge popular i la va proclamar patrona canònica i perpètua de la ciutat d'Alzira. Es tracta d'un patronatge que al llarg de tots aquests darrers anys els alzirenys han avalat i consolidat i que té la seva raó de ser a la història, la tradició i el dret. En l'any 1966, ja fa 52 anys, en aquest mateix escenari i en aquesta mateixa plaça, en un acte multimilionari, en el qual vam participar milers d'alzirenys i alzirenyes, la Moreneta va ser coronada aleshores per a l'arquebisbe de la diòcesi valenciana, Marcel Olaechea. L'Ajuntament d'Alzira, Albert Furió i Pérez, regidor d'Hisenda i Joventut, i el Diego Gómez i García, alcalde d'Alzira i president nat de les Falles d'Alzira. Falla Sant Joan. La primera falla de la barriada de Sant Joan va ser plantada l'any 1940, seguint el primer president don Ignacio Ríos Magraner. Continua plantant falla els darrers anys. El primer premi el va guanyar en l'any 1950. Dins del seu historial, a ressaltar, és la falla que més monuments ha plantat de totes les falles de la ciutat d'Alzira. En l'any 1989 celebraren les seues bodes d'or, el seu 50 aniversari. Esta comissió perteneix al sector centre. El 27 de febrer de l'any 2014 a la Casa de la Cultura es presenta el llibre d'història d'una gran falla, Falla Sant Joan, des de 1939 fins al 2014, de Francisco Nacher Martínez, commemoratiu del 75 aniversari de la comissió. I va ser en el 2014, any del 75 aniversari, es va reproduir el primer monument faller i els seus artistes van ser Nacho Ríos i Vicent Piera, i la planta va ser el tombé. La falla Sant Joan, que perteneix al sector centre, enguany en aquesta comissió han sigut recompensats amb la Flama d'Or de Junta Local Fallera d'Alzira a Àlex Moya i Montalbà i també amb la Flama d'Or Murta i Brillants a Enrique Parra i Pelufo. Han obtès el segon premi de llibret en format menut. Els premis dels seus monuments d'aquesta comissió té el monument infantil a la secció tercera, en el que ha guanyat el sisè premi. El lema de la falla infantil, un mar de noms, l'artista infantil Jordi Carrascosa. El monument gran pertany a la secció tercera i ha guanyat el novè premi. Lema de la falla, els oficis de la memòria, artista Jordi Carrascosa. Se me han despistado. Yo no puedo estar en dos sitios. No pasa nada. Y ahora no lo voy a hacer a mitad del desfile. ¿Sí? En la siguiente falla sí, pero en esta no puedo hacerlo ahora. Tiene que abrirse. El president infantil és el xiquet Álvaro Barberán i Hurtado. La fallereta major infantil, la xiqueta Ariadne Peña i Palacios.
sitio al final de los talleres. Presidente infantil Álvaro Barberán y Hurtado. Fallera Machado Infantil Ariadne Peña y Palacios. Presidente Alex Moyá y Montalbá. Fallera Machor Carolina Durán y Viñó. La falla del Mercat va a celebrar el seu 75 aniversario al año 2007. La primera falla va a ser plantada en el año 1942. Va a ser el seu primer presidente Agustí Hernández, el peronero. Va a continuar plantando falles en els anys successius, sense cas interrupcions, fins a l'actualitat. Seguint una falla de les punteres, de les que s'ha mantingut en secció especial, guanyant abundants de primers premis, tant en grans com en infantils, especialment a partir de l'any 1964. El seu primer president de la Junta Local Fallera va ser el membre d'esta comissió, en Antoni Martínez i Benedito. En Història de la Falla, el Mercat publica en el seu llibret de l'any 1982 este font, el primer any en el 1941, que es planta una falla infantil en el barri per una agrupació de veïns. De la seva primera falla al Mercat s'ha escrit, s'agafa en seriós la casa i en aquest any 1942 ja es planta una falla de gust, de la qual en aquest any no va haver fallera major ni siquiera falleres. Esta comissió s'ha distingut sobretot per l'espírit i la categoria fallera dels components de les seves respectives comissions i també per l'agudesa crítica i satírica que ha impregnat a totes les seves falles, les més visitades i aplaudides del públic de la ciutat. Esta comissió, en l'exercici 2017, celebrà el seu 75 aniversari. El seu lema, dos dones i un pato Mercat. Falla el Mercat, sector La Vila. Enguany en aquesta comissió ha sigut recompensat amb la flama d'or de Junta Local Fallera d'Alzira, Eva Maria Andrés i Gil, Cristina Gresa i Calvo, Carmen Maria Ríos i Pellicer, Francisco Montalbà i Ferrús, José Manuel Creix i Herreros, Bernardo Martínez i Torres. Flama de Or y Murta, Pera Rafa Presencia y Redal, José Andrés y Gil, Javier Leal y Gómez. Y Flama de Or y Murta, Ambrillans, Pera David Ríos y Furió. Reconocimientos de Pont de Ferro a la información y divulgación de las fallas de Alzira a Mari Carmen Cano y Saurina, de la emisora Alzira Radio. Tercer premio al concurso de llibret al format menut. Métela la mano delante de la cámara. ¿Qué coche está ahí? Es que es ahí donde tengo que estar. No paréis, no paréis. No, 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 no. No paréis. No paréis. Por favor, por favor, no pares. No pares. No paréis. No paréis, por favor. Mira que tengo aquí, ¿eh? ¿Qué quieres? ¿Qué tiene que tornar?
por favor. Eison, Ismael, Floristería Caro, Arte y Flor Cristian, Bernat, Ferran y Mari Carmen, Vero, Alfredo, Dani y Sandra, Pepe, Toni, Miguel, y agradecerlos una vegada més la llavor y la tasca de desinteresadament que fan. Gracias, equipo. Falla Caputxins, 75 aniversari de la Falla Caputxins. Comissió fundada a l'any 1943. Sent el seu primer president va ser Ramon Serra i Juan i la seva primera fallera major Consuelo Corretxer i Company. En l'any 1994 va celebrar el seu 50 aniversari i el seu president fou José Vicent Corredor, conegut Cristalis, i la fallera major Elena Colomer i Ferrer. Aquest exercici 2018 la comissió va celebrar el seu 75 aniversari ostentant el càrrec de president Enrique Iborra i Maseres i la fallera major Rosa Càndido i Romeu. Aquesta falla ha tingut el privilegi que dos falleres de la comissió hagin ostentat el títol de fallera major d'Alzira i tres xiquetes el de fallera major infantil d'Alzira. Cal destacar diverses coses d'aquesta veterana comissió, com la seva insígnia, l'única en Alzira que es fa de forma manual, i aquesta feta de cacau cosit i amb una tela que formen el cos i el vestit en forma d'hàbit d'un monge caputxí. Entre altres fets, cal destacar que de l'any 1980 la falla va decidir crear el càrrec del caputxí major, que hauria d'ostentar un home que no fora faller en actiu, al que se li imposaria la insígnia consistent en el caputxí d'or. La primera persona anomenada com a caputxí major va ser l'empresari i il·lustre alzirenc en Lluís Sunyer i Sanchís. Des d'aquell any hem tingut l'honor de tindre un total de 27 caputxís majors. Altre fet històric de la falla va ocórrer a l'any 2014 amb l'aprovació del reglament intern de que la comissió que va possibilitar que les dones també poguessin ostentar aquest càrrec. I dos anys després, en l'any 2016, es va nomenar la primera dona com a caputxina major, condició que va recaure en la senyora Àngels Calafat i Canyes, i que a més havia sigut fallera major d'aquesta comissió en l'any 1961. Aquest exercici en què celebren el seu 75 aniversari, el càrrec ha recaigut en el Manuela Fernández i Díaz. Altra cosa que caracteritza a la comissió de la Falla Caputxins és la passió per el tema gastronòmic i en especial el seu dia del porc, en què els fallers esmorzen porc, dinen porc i sopen porc, que data des de l'any 1993 i no deixa de celebrar fins a l'actualitat. També
La seva blusa actual té un disseny peculiar, de color negre i amb una caputxa i mànegues marrons, i fent un símil del que són els caputxins. Per tot això, el lema en l'any que celebren el seu 75 aniversari és «Ningú pregunta d'on venim, tots sabem d'on som». Falla Caputxins al seu comissió del 75 aniversari. Esta falla obtés premi al premi a la millor postal nadalenca al 2017, al concurs de postals nadalenques de la Junta Local Fallera d'Alzira, a Hilària Grande Vallès, a la categoria de 11 a 14 anys. Infantil y después el macho. Celebra el seu 75 aniversari. Premi a la millor postal nadalenca del 2017 al concurs de postals nadalenques de Junta Local Fallera d'Alzira. A la xiqueta Hilària Grande i Vallès, a la categoria de 11 a 14 anys. Enguany, en aquesta comissió han sigut recompensats amb la Flama d'Or de Junta Local Fallera d'Alzira al faller Lluís Pérez i Artés, al faller Francisco Javier Grande Jordaz, a Bernardo Signes i La Peña, a la fallera Alicia Garrigues i Estela. Flama d'Or i Murta per a la fallera Sònia Filgueira i Sanchís, al faller Bernardo Parra i Asís, a la fallera Maria Elena Rodríguez i de Luengo. També Flama d'Or i Murta i Brillants per al faller Rafael Xifre i Balaguer. Han obtès el Premi de Teatre Infantil al millor actor al faller Fernando Comins. Flama d'Or col·lectiva per a la comissió de la Falla Caputxins al seu 75 aniversari. Primer premi a la millor paella al concurs de paelles de Ricard. Quart premi de llibret de format gran. Premi al millor ninot de secció segona. Els premis del monument d'aquesta comissió que té el monument infantil a la secció segona de les Falles d'Alzira, en el que ha guanyat el segon premi de secció segona. El lema de la Falla Infantil, Mare Natura. El artista infantil, Bernat Estela i Parra. El monument gran pertany a la secció segona. Falla Hernán Cortés. La historia de esta
falla comienza en el año 1954, cuando desbarcan tras la primera falla infantil, y al año siguiente, en el año 1956, les va a plantar un monumento de falla gran. Seré el primer presidente Mariano Ferrando y Castelló y la segunda primera fallera mayor Rosa Pepiol y Lairón. A continuar plantan falles en sin interrupción hasta la actualidad. Seré per tant la única falla veterana del Sira que no ha descansado en plantar falla fins la actualidad. En la década del Sainz, Santa va a guañar por tres vegades consecutives el primer premio de emisión radiofónicas falleres de la Junta Local Fallera de Alcira. El segundo autor, Salvador Andrés y Pascual. La falla Hernán Cortés pertenece al sector de la vida. Y guañen en esta comisión han sido recompensados a la flama de Ori Murta de Junta Local Fallera de Alcira, a Emilia Castelló y Fontana, a Eduardo Espósito y Moya, y a Bernardo Cortés y Cuevas. Han obtenido el primer premio a la cabalgada multicolor de las Falles del Sira 2018 y premio al millón ninot de sección cuarta. El premio de monumento de esta comisión del monumento infantil a la segua sección cuarta, en el que ha guañado el primer premio y también premio de Vincenzo Gracia. El lema de la falla, ofrena a la primavera. El artista infantil, la comisión. El monumento gran pertaña a la sección cuarta. Ya guañó el tercer premio. Lema de la falla, darrere de la máscara. Artista, la comisión. El seu president, Bernardo Cortés y Cuevas. La fallera mayor, Sandra Castelló y Adrià. Popular barriada d'Alcira es va plantar en el any 1959 sota la presidència de Josep Maria Pau Perpinyà, és en la seva primera fallera major Marisa Roig i Carrascosa. Els artistes fallers foren Salvador Soria i Josep Goig, i el tema Problemes de la Crieta va guanyar el 8è premi de l'Ajuntament. En el año siguiente, en el año 1960, va a cambiar de nombre para nombrarse Plaza de San Quintí y Atiacens. Va a estar varios años sin plantar falla, fins que en el año 1984, hasta la actualidad, que no cesa de plantar el monumento. La falla la Crieta enguany en aquesta comissió ha sigut recompensats amb la flama d'or de Junta Local Fallera d'Alcira, a Natividad Linares i Román, a María José Sardión i Ortega, a Lida, a Lidia Lambiez i Gracia, a Isabel María Aguilar i López, a Francisca Vallés i López, i flama d'or i murta amb brillants per al faller Ricardo Cuenca i Vidal. Han obtès el tercer premi del Rally de les Festes de Sant Bernat. Premi a la cabalgata del Rally humorístic i també primer premi de les Miniolimpiades.
Sardinera, Carmen Alcolea y Camarasa. Presidente Infantil, Chiquet, Gabriel, Balaguer y Martínez. Fallera Mayor Infantil, Cintia, Gosp y Lambiez. Presidente, Ignacio Molina y Hernández. Fallera Mayor, Señorita Aroa, San Lucas de Albado. Premis de Monuments, el Monumento Infantil a la Sección Cuarta, en el que ha guanyat el tercer premi. Y el Monument Gran pertany a la Sección Cuarta y ha guanyat el sisè premi. La comissió fundadora de la colònia Ana Sánchez va plantar la seva primera falla en l'any 1963. És el president Alexandre Doñati Guitart. La seva fallera major, Ana María Blasco y López. El primer tema fou la circulació i guanyaren el primer premi de l'Ajuntament i també va guanyar el primer premi de carrers adornats. L'esguet la barriada al caliu d'una empresa i per acord d'uns treballadors de la mateixa, conseqüents de la inquietud que portar la festa de les falles fins a ella. El següent any va quedar interrompit per faltar el 20 de gener de l'any 1964 en Lluís Sunyer i Picó, als 20 anys d'edat i net d'Anna Sánchez i fill del president d'honor en Lluís Sunyer i Sánchez. Seguen la majoria dels fallers treballadors de l'empresa Cartonaje Sunyer. Perteneix al sector Venècia, la primera fallera major infantil d'Alzira, elegida democràticament, va ser d'esta comissió. Maria José Aledón i Oliver, fallera major infantil d'Alzira en l'any 1986. També ha resultat elegida fallera major infantil d'Alzira la xiqueta Maria Signes i Villanueva, fallera major infantil d'Alzira en l'any 2010. També a l'any 2017, la xiqueta Valeria Oliver i García del Busto, fallera major infantil d'Alzira. I enguany, la xiqueta Aitana Carbó i Alaminos és d'esta falla, d'esta comissió, de la falla Colònia Ana Sánchez, i és l'actual fallera major infantil de la nostra ciutat. Enguany, en aquesta comissió, han sigut recompensats en la Flama d'Or de Junta Local Fallera d'Alzira a la fallera Gemma Rosales i Serra. Flama d'Or i Murta a la fallera Sonia García del Busto. A la fallera Mari Carmen Fernández i Costa. Fallera Beatriz Garés i Lucas. Maria Gràcia Montalbà i Nigo. Glòria Villanueva i Palacios. I al faller Jorge Play Albalat. Han obtès el Premi de Teatre Infantil a la millor escenografia. Thank you.
Infantil Chiqueta, Lucía Oliver y Belda, President Alfonso Oliver y Navarro, Fallera Machón, Clara Garés y Lucas. Per ese motiu requeren per insignia la paletina de l'obrer per a representar el escudo de la comissió. La comissió inicial del carrer Camilo Dols va plantar la seva primera falla en el any 1977, seguint president Francesc Fabre i Sant Gil i la seva fallera major Maria Josep Julio Granero, el artista faller Ramon Primo i Ferri, amb el tema Es Mamons. Va construir un monument que guanyà el segon premi de secció segona. Des de les falles de març de l'any 1977 fins a aquestes falles falleres no han deixat de plantar aproximadament 40 anys. El 13 d'ener de l'any 2001, al Gran Teatre de la nostra ciutat, aprofitant la presentació de les seues falleres majors, la senyoreta Maite Castillo Andrés i la fallera major infantil Marta Plaza i Carrascosa, la comissió de la falla Camilo Dols commemorà el seu 25 aniversari. En el seu llibre d'este any, Camilo Dols va fer un repàs de la història de la comissió que des del 2001 complí el seu 25 aniversari. La falla Camilo Dols enguany, esta comissió ha sigut recompensada amb la flama d'or de Junta Local Fallera d'Alzira a la fallera Ángeles Sánchez i Buitrago, al faller Francisco Cifre i Blay. Els premis del Rally Festes de Sant Bernat han obtès el primer premi de cabalgada, segon premi de playback, tercer premi de les miniolimpiades i també premi a la solidaritat i guanyadora del Rally de Sant Bernat 2017. Han obtès també el tercer premi a la decoració del concurs de paelles del concurs de Ricard. I els premis als seus monuments d'aquesta comissió té el monument infantil a la secció tercera, en la que han guanyat el desè premi. El lema de la seva falla infantil, temps, xocs i tecnologia. Artista, la comissió. El monument gran pertany a la secció tercera i ha guanyat el 8è premi. Lema de la falla, Camilo Coco. Artista, Jordi Carrascosa. Paletinera major, Maribel Cañaveras i Carrillo. President infantil, el xiquet, Ivan Mata i Garés. La seva fallera major infantil, la xiqueta, Adriana Cifre i Jiménez. El seu president, Antonio Mata i Santa Catalina. La seva fallera major, Míriam, Guaita i Rosselló. Thank you.
Andreu. La falla de Sant Andreu, després de plantar una falleta infantil en l'any 1968, quan un grup de xavals amb il·lusió i caracteritzats als joves, i l'artista va ser Pepe Mira, i guanyaren un primer premi. El president va ser Emilio Francés i la xiqueta Aulí Gil com a la seva fallera major infantil. Al cap dels anys es va formar la falla i monument gran en el març de l'any 1971, baix la presidència de Francesc Redondo i Benito, i com a la primera fallera major, també la mateixa que va ser la primera fallera major infantil, Aurelia Gil Hernández, i artista faller Enric Gregori i Sant Juan, amb el tema La Nova Ona. Després han plantat falla interrompidament des en l'any 1976. Vam parar per a tornar a l'any siguient. En més força, fins a la fecha actual que tots els anys ha sigut la comissió i la festa fallera. Esta comissió fallera perteneix al sector Venècia. El seu 25 aniversari, els 25 anys de falla, es celebraren en l'any 1992. Eduard Fita i Jiménez va escriure el llibre especial del 25 aniversari amb el títol Recordando la fiesta en el any 1992. En este exercici compliran 50 anys de falla, que ja són anys. La falla Sant Andreu enguany, esta comissió ha sigut recompensada amb la flama d'or de Junta Local Fallera d'Alzira a la fallera Narelli Caballero, a la fallera Marisa Txell Monerri, a la fallera Alba Estors i Martínez, al faller Antonio Martínez i Parada i al faller Emilio Velda i Oliver. Flama d'or i murta per Amparo Moreno i Tebar. El premi del seu monument en aquesta comissió té el monument infantil a la secció tercera, en la que ha guanyat el tercer premi, el lema de la falla infantil Galàctica, l'artista infantil Borja Lorente Castillo. El monument gran pertany a la secció tercera i ha guanyat el tercer premi, amb el lema de la falla Mitos i leyendas, mites i leyendes, per la firma Ricard. En els seus premis i monuments, aquesta comissió té el monument infantil a la secció tercera, en la que ha guanyat el vuitè premi. El lema de la falla infantil, els còmics. Artista infantil, Vicente Zacares. El monument gran pertany a la secció tercera i ha guanyat el setè premi. Lema de la falla, l'embolic d'un poble. El seu artista, Vicente Zacares. President infantil, el xiquet Alejandro Bellón i Ruiz. Fallera major infantil, xiqueta Sandra Prats i Pérez. President José Rafael Fita i Santa Maria. Fallera major Paula Domènech i Espanya. Sí, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Morell. La primera falla del carrer Pere Morell es va plantar en el any 1975. El seu primer president va ser Joan Peris i Comas. I la seva primera fallera major, Maria del Sánchez Valera i Descalzo. El artista Joaquín Gómez Perelló va construir el monument faller El Diner. La primera fallera major infantil, Cristina Morell i Alemany. A la falla infantil aconseguiren el primer premi i tornaren a plantar falla l'any següent. Fins en l'any 1982 descansaren uns anys i reaparegueren amb la falla de secció primera, que la va fer l'artista faller Ramon Primo i Ferri, amb el tema Diableries. Va ser la seva fallera major Cristina Morell Alemany, que havia sigut també la seva primera fallera major infantil. Guanyaren el primer premi de cabalgada multicolor i fins a l'any 1982 i fins a aquest exercici no han descansat. Perteneixen al sector de la vila i celebraren el seu 25 aniversari a l'exercici 2006. Aquesta comissió té el monument infantil a la secció quarta de segon i el seu segon primer. I el monument gran perteneix a la secció quarta i ha guanyat el 10è premi. Escopetera, Laura Hernández i San Juan. President infantil, Arturo Sotelo i Galán. Fallera major infantil, Laura Alcudia i Hernández. President, Zoilo Martínez i Gregori. Fallera major, Raquel Galán i Ferrer. Transcribim íntegrament tot l'historial que va publicar la falla l'Alquenència en la revista de la Junta Local Fallera de l'any 1985, perquè no té res de sobre, millor que ho descriguin, i no podríem fer nosaltres ara i així. La falla l'Alquenència naix en l'any 1981 per la inquietud de l'espírit faller d'uns veïns del barri que han estat fallers amb altres comissions en anys passats i que casa per casa van informant de la seva inquietud per la manca de festes al barri i la idea de fer una falla. El projecte quallà i es va fer una primera reunió al bar. Al bar Montecarlo començaren a debatre idees, tal com les possibilitats de fer-la, i també el nom, i si del barri o del carrer. Guanyà per votació la del barri de l'Alquenència. Una setmana més tard es tornà a fer una altra reunió i distribuir en carrers. Aquest primer exercici acaba bé perquè no n'hi ha dèficit i guanya la falla el tercer exercici de la secció segon infantil i un exercici. Començaven el segon exercici amb més il·lusió. I el seu president major, Antonio Albarracín i Roca, i l'infantil continuaren el mateix. La seva fallera major és el de Xira, Pura Albarracín i Pasqual. I de la infantil és la xiqueta Ana María, Lara i Ros. Tenien la falla feta, emmagasanada. Vingué la pantanada i no es va poder plantar. En el any 1985 s'apuntaren nous fallers i falleres i han estat fallers fins al dia d'avui. El president major va continuar seguint el mateix, Francesc Xavier i Albarracín. Les seues falleres majors, Alicia Biosca i Esteve, i la menuda, Esther Fita i Morales. L'artista de la primera falla de l'any 1982 fou Salvador Soria i Soler. La falla
al que nen sian guany en aquesta comissió ha sigut recompensada en la flama d'or de Junta Local Fallera d'Alzira a la fallera María José Gorriz i García, a la fallera Esther Miralles i Molina, al faller Ángel Ribes i Canut, al faller Joaquín Ripoll i García. Recompensats amb la flama d'or i multa a la fallera Manuel Alcázar i Villar, al faller Salvador Escolà i Calvo, a la fallera Regina Fita i Morales, a la fallera Elena Espí i Pérez, al faller Elena Romero i Vivar, al faller Fernando Salido i Montalbà, la seua fallera major infantil Maria Perea i Gorriz, el president infantil Cristian Perea i Gorriz, president gran Jorge Balaguer i Medina, fallera major Mercedes Sánchez i Tafarner. Aquesta comissió té el monument infantil a la secció segona i ha guanyat el sisè premi. El lema de la falla infantil en esta falla som la llet. El artista infantil Maria Teresa Melià. El monument gran pertany a la secció tercera i ha guanyat el cinquè premi. El lema de la falla tot és ir. Artista Maria Teresa Melià. Sí. Això fa ja 183 anys com a patrona d'Alzira. A l'any de local fallera d'Alzira, els fallers Vicente Salvado i Fuster, Ana Maria Macià i Gisbert, el seu president en Alfredo Súñer i Benito, flama d'or i murta amb brillants a títol pòstum a Lluís Costa i Estruig, els premis de xoc de saló, primer premi al xoc del truc, a la primera gala de la cultura, premi al millor cartell al concurs de cartells de falles 2018 de la Junta Local Fallera d'Alzira per a la fallera Gara Martínez i Macià. A reconeixements del Pont de Ferro, premi a la trajectòria cultural al món de les falles per al faller Aurelià Lairó i Pla. Segon premi del llibret de format gran, premi al millor ninau de secció segona. Premis de monuments. En aquesta comissió té el monument infantil en la secció segona, en la que ha guanyat el tercer premi. Lema de la falla infantil, Alicia en el País de las Maravillas, artista Borja Lorente. El monument gran pertany a la secció segona i ha guanyat el cinquè premi de secció segona. Lema de la falla gran, Conan, artista Rubén Gómez, president infantil, el xiquet Alejandra Sánchez i Tauroni, fallera major infantil, la xiqueta Paula Cebolla i Carrió, el seu president en Alfredo Súñer i Benito, la seua fallera major, la senyoreta Darling Canet i Beneito. Thank you.
2006 es va crear la comissió inicial de la falla Plaça Germanies, encara que plantaren per primera vegada en l'any 1987. La primera fallera major, Salomé Filgueira Maseres, i el seu president, Vicent Carrascosa i Palacios. L'artista Ramon Primo i Ferri va construir un monument que portava per tema el progrés a València. La primera falleta infantil es va plantar en l'any 1987. Fallera major infantil Marisol Salvador i president infantil Vicent Carrascosa i Alario. L'artista de la falleta fou Jordi Benavent, que en el seu treball va guanyar el primer premi infantil de la secció primera. El començament no havia pogut ser més esperançador. Fins a aquestes falles planten bones falles. Aquesta comissió perteneix al sector 5. El 7 de maig de 2010, la comissió de la falla de la plaça Germanies, en la presentació al MUMA del programa d'activitats que realitzarà, comença la celebració del seu 25 aniversari, celebrat durant les festes falleres de l'any 2011. La seva fallera major infantil va ser Carla Botella i Gil. Els presidents, els germans Quique i Adrián Botella Perpinyà, la fallera major, la senyora Clara Perpinyà i el president Quique Botella i Boquera. Enguany, la falla, l'any 2018, celebraran 32 anys de comissió fallera. La falla Plaça Germanies, enguany, ha sigut recompensada amb la flama d'or de Junta Local Fallera d'Alzira, els fallers Alfredo Cano i Martí, el faller Daniel Bordes i Escudero, flama d'or i murta per al faller Víctor Boscà i Carcel, per a la fallera Vanessa San Juan i Soler, flama d'or i murta amb brillants per Antonio Ausina i Hernández, segon premi al concurs de paelles i premi a la decoració. Premis als monuments. Aquesta comissió té el monument infantil a la secció primera, en la que ha guanyat el segon premi. Lema de la falla, el jardí de les emocions. Artista, Borja Lorente. El monument gran perteneix a la secció segona i ha guanyat el primer premi, Premi Vincent i Gràcia, i premi a la crítica local. El lema de la falla, primeres vegades. El seu artista, Fernando Llopis. President infantil, el xiquet, Òscar Pardo i Llopis. Fallera major infantil, Laia Requena i Oviedo. President, Enrique Requena i Sarrià. Fallera major, Omaira Domènech i Montalbà. Eduardo Gallego.
Guerrero, y la segunda fallera macho de la ciudad aquella año, Mercedes Mascarell y Furió. Falla Sant Roc. La primera falla del carrer Sant Roc es va plantar en el any 19... Lola Gómez, Guillermo González. Responsables de protocolo, Ana Rosa García Guardiola y Pepi Navarro López. ¿Vale? Federación Gestora de Festejos Populares de Elche, Paula Ruiz y Agulló, Reina Infantil, Laura Pomares y Sánchez, Reina Mayor, Isidro Caballero, Secretario. No y 10. Pues 9 y 5 han pasado la última. Pero bueno. Junta local de Elda. Elia Bernabéu, fallera mayor infantil de Elda. Andrea Martínez, fallera mayor. Isabel Villena, presidenta de la Junta local de Elda. San Vicent del Raspeig, Alacant. Dames de honor de la Vellà del Foc Infantil, Chiqueta, Nenaque, Bascuñana y Vallinova. Chiqueta, Carla, Reina y Baeza. Vellà del Foc Infantil, Chiqueta, Carmen Sánchez y Gil. Dames de honor de la Vellà del Foc, Sara Fuster y Esteso. Laura Fernández y Mora. Vellà del Foc, señorita Sonia Granja y Requena. President de la Federació de Hogueres i Barraques de Sant Vicent del Raspeig, David Álvarez i Sabater. Chiqueta, Nerea, Aliques y Zafrilla, representante infantil, acompañada por el seu pare Ricardo Aliques y Rodríguez. Presidente de Fallers Pelmón, José Amores y Núñez. Thank you.
Alsira, asistente a la ofrena 2018. Fallera mayor de Alsira, en el año 1979, la señora Margarita Soler y Calatayud. Fallera mayor de Alsira, en el año 1981, y también fallera mayor infantil de Alsira, en el año 1973, la señora María Mercedes Mascarelli Furió. Fallera mayor de Alsira 2007, María Pons. Fallera mayor infantil de Alsira 2017, Valeria Oliver García del Busto. Fallera mayor y rechina de las festes de Alsira 2017, Lidia Inguís Palomares. La Junta Local Fallera de Alsira en el año 2014 va a celebrar el 125 años de las Falles de Alsira, celebrar un 50 aniversario de la Junta Local. Entre otras cosas han creado las recompensas del Coe de Or para los infantiles, la Flama de Or para los machos. Han creado el Museo Faller, la página web, han conseguido el título de Festa de Interés Turístico Nacional. Las Falles de Alsira son B de Interés Turístico Cultural y es también Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO en el año 2007. Y 13 años elegint a las Falleres Machos de Alsira de forma democrática. Este próximo ejercicio celebrarán el 75 aniversario de la Junta Local Fallera de Alsira. La Part d'Honor Infantil de la Fallera Major Infantil de Alsira 2018, les chiquetes Gema Masia y Bisbal, Eva Rossi Monleón, Natalia Maseres y Fortes, Iris Calatayud y Ros, Aitana Zazo y Calafat. Fallera Major Infantil de Alsira, chiqueta Aitana Carbó y Alaminos. Fallera Major de Alsira 2018, señoretes Sandra Terol y Gadena, Mariló Furió y Orba, Carla Martínez y Navarro, Ana Calafat y Asensi, Áurea Climent y Montalbá. Adelante, cariño. Fallera Major de Alsira y rechina de las festes patronales, señoreta Lourdes Burgos y Lancero. Vicepresidentes de la Junta Local Fallera de Alsira, acompañen a los nuestros falleres machos. Presidente de la Junta Local Fallera de Alsira, Enchaume Boigues y Agustín. Vicealcaldesa y rechidora de festes y turisme, Isabel Aguilar y López. Thank you.
perquè s'acaba també. Vull quedar-me que me quede que me sento.